I primer volem explicar que aquí a la comarca de la Garrotxa hi ha una gran mobilització, que estem molt contents i fins i tot desbordats perquè tots els pobles de la comarca s'han inscrit en grups i s'han inscrit també en busos. També hi ha gent particular que s'ha inscrit. Llavors ja portem uns 4.000 persones inscrites i a més portem uns 35 busos plens. Llavors, nosaltres continuarem omplint busos fins que puguem, perquè, és clar, a tot Catalunya hi ha 1.500 busos. Això vol dir que en faltaran molts. Per tant, les companyies que nosaltres tenim el que faran serà fer dos viatges i llavors uns hauran d'anar a una... Bueno, sortir una hora i els altres hauran de sortir una mica més tard. I llavors, quan sigui l'hora de tornar, doncs serà el mateix. Llavors, com dèiem, nosaltres continuarem emplenant busos i grups de gent als locals d'Òmnium a partir de la setmana que ve, el dia 20, 21, 22, i la setmana següent, que seria el 27, 28 i 29, de 6 a 8 del vespre, i bueno, només cal anar allà i bueno, explicar si vols anar amb bus, si vols anar sense bus, si quanta gent sou, omplir un Excel si és que vas amb bus i... Bueno, on allà donaran les instruccions. Els nostres trams estan a Pont de Molins i Biure. Llavors, esclar, estem situats allà entre Pont de Molins i Biure i a Figueres no descarregarem a ningú. Llavors, el que sí que intentarem és que tota la gent que vingui, doncs, que tots els pobles puguin anar al mateix lloc. Que, per exemple, si de les preses ara hi ha, no ho sé, dic un número, 100 persones apuntades i resulta que se n'apunten 50 més o 100 més, doncs intentarem que tots 200 o tots junts puguin anar al mateix tram. Això sí que ho podem fer. Els trams són oberts, això vol dir que la gent es va apuntant i com més tardem apuntant-se, més plens estaran els trams. I llavors haurem d'anar a recopilar, bueno, no ho sé, ens haurem d'anar situant i redistribuint. En principi estem amb 5 trams, tenim 5 trams dels de la Garrotxa que estan molt bé. Tenim 2.500 persones apuntades, però després hi ha altres pobles que han decidit anar amb un altre tram i també s'han apuntat amb un altre tram com a grup. I després tenim colles grosses que també han dit, mira, nosaltres som 70 i volem anar a aquest tram. Doncs pam, nosaltres els hem entrat com a grup. Perquè això sí, com a grup s'han d'entrar a través de l'Assemblea Nacional Catalana. Com a particular podeu entrar vosaltres mateixos a la web. Si hi ha algun dubte, us podeu posar en contacte amb nosaltres amb el correu electrònic olot@assemblea.cat. Bé, llavors també hem fet unes samarretes de la Garrotxa, que també les posarem a la venda allà, no en tenim gaires, n'hem fet 2.000. Sí, nosaltres en principi havíem agafat 3 trams i bueno, ens vam veure obligats a agafar 2 trams més. Llavors vol dir 2.500 persones i ara a partir del dia 20 suposo que la gent encara es continua mobilitzant perquè van arribant correus dient nosaltres ens volem apuntar i els pobles hi ha un degoteig constant de que van dient nosaltres som més, nosaltres som més. Esclar, quan tindrem a tothom llavors distribuirem els trams, però d'entrada agafarem... anirem apuntant blocs de 100 persones o, saps, per omplir i per assegurar que tots aquests van al mateix lloc, que no són uns aquí i els altres allà, sinó que anem fent paquets grossos de gent i després ja els distribuirem. Una altra cosa que s'ha de dir és que a partir del dia 15 o de la setmana que ve, si cliqueu al tram allà on us tocarà, doncs allà hi haurà la fotografia d'aquell tram, també us posaran tots els serveis que hi ha en els trams, si hi ha bars, si hi ha lavabos, si és un poble, que hi ha, vull dir, trobareu tota la informació allà. I nosaltres, com a la nostra assemblea, intentarem que bueno, aquí on hi ha la web de l'ANC Garrotxa, doncs ancgarrotxa.cat, doncs allà intentarem penjar tots els trams que tenim i que hi pugui haver-hi un enllaç directe. L'Assemblea Nacional Catalana té unes quantes territorials aquí a la comarca de la Garrotxa. Llavors, cada assemblea, cada territorial, doncs ha muntat els seus autocars.
però hi ha pobles que no entenen d'assemblea territorial, llavors els vam enviar un correu dient si vosaltres us mobilitzeu al poble i voleu muntar autocars, nosaltres podem facilitar l'autocar si no en teniu i també podem entrar-vos com a grup. I llavors tot el poble aquest, per exemple Sant Jaume, a Sant Jaume no hi ha assemblea territorial, però sí que han fet un enllistat i han omplert dos busos. Doncs pam, els dos busos aquests nosaltres els hem entrat i ja està, o Maià de Montcal o no ho sé.